L'edat m'ha portat a quedar-me sense les colles de tota la vida, desgraciadament, i això ha estat una ocasió de conèixer gent nova. Me'n van parlar al CAP, que tinc una filla que hi treballa, i em va dir, mare, això crec que és una cosa interessant i que la podries fer. No em podia imaginar això. Ens han ensenyat tota una sèrie de coses, ens han fet triar unes fotos per veure aviam els nostres interessos cap on anaven. No venim aquí a aprendre, venim a compartir un espai, a compartir vivències, emocions. Per nosaltres és superimportant i és molt satisfactori fidelitzar un grup de persones grans en situació de solitud perquè vinguin, es familiaritzin amb la institució, però també crear un vincle social, de que s'ho passin bé, de que sigui com un incentivador de la seva vida i de fer coses.